Benvinguts, benvingudes a aquesta darrera jornada d'aquest Congrés Internacional d'Arxius i Indústries Culturals. Durant aquests dies el debat s'ha centrat en la custòdia dels arxius i en la creació a partir dels diferents usos que se'n poden fer. Aquest matí, des d'ara i fins a les 10, tindrem l'oportunitat d'escoltar dos grans creadors, el senyor Joan Fontcoberta i el senyor Jordi Savall. El senyor Joan Fontcoberta ha desenvolupat la creació en el món de la fotografia. Docent, crític, comissari d'exposicions i historiador, ha estat també professor visitant a universitats d'Espanya, França, Gran Bretanya i els Estats Units. Col·laborador habitual de revistes especialitzades, és també autor d'una dotzena de llibres d'història i assajos sobre la fotografia, com El beso de Judas, Fotografia i verdad, Ciència i fricció o La càmera de Pandora. El 1974 presentava la seva primera exposició individual a Barcelona. Des d'aleshores, la seva obra ha estat exposada a museus de tot el món. Premi Nacional de Fotografia el 1998, l'any 2013 va ser guardonat amb el Premi Hasselblad. A partir de la seva llarga experiència en la investigació entorn al món fotogràfic, avui ens presenta la conferència Arxius, la cova d'Alibaba. Bon dia, vull agrair l'oportunitat que se'm concedeix de ser present aquí i disparar algunes idees a l'entorn del meu treball, que té una vinculació molt directa amb els arxius i la seva mecànica. El que vull, el que pretenc, és mostrar alguns exemples de quina manera la fotografia té existències múltiples que s'estratifiquen segons les habitacions en la que viu. És a dir, la fotografia és fruit d'un mateix procediment sempre, però en funció justament del valor instrumental i d'altres característiques del seu ús, adquireix unes dimensions que hi donen unes característiques particulars, no? Una d'aquestes habitacions és l'arxiu, una altra podria ser el museu. Voldria, des de la meva perspectiva, des de la meva experiència com a creador visual, aportar-hi algunes reflexions i donar justament alguns exemples d'aquestes multivivències de la imatge fotogràfica, no? Començaré amb una anècdota històrica que em sembla molt eloqüent. El primer museu que va admetre la fotografia va ser l'anomenat South Kensington Museum a Londres en 1852. Aquest museu, en 1899, va ser rebatejat com Victoria and Albert Museum, que és com es coneix en aquests moments, no? Des de l'any 1860, el museu va començar a adquirir fotografies, concretament la primera sèrie de retrats de la fotògrafa victoriana Julia Margaret Cameron, tot i que l'adquisició obeïa no tant a valors artístics, diguem-ne, de les imatges, sinó al fet de que testimoniava el retrat de personalitats de l'època, intel·lectuals, escriptors, artistes, polítics, etc. No? Però en qualsevol cas és una fita que cal constatar, és el primer repertori d'imatges fotogràfiques que entra al museu, no? Un altre museu en aquell moment existent, el British Museum, va ser el primer museu que va contractar en plantilla un fotògraf, concretament el reconegut Roger Fenton, no? Entre 1853 i 1859, Robert Fenton va fotografiar milers i milers d'artefactes de les diferents col·leccions del British Museum i concretament tota una sèrie de fotografies d'esquelets d'una col·lecció d'anatomia comparada, així com models en guix que reproduïen peces d'escultures clàssiques, no? El material fotogràfic del British Museum a finals del segle va ser traslladat al Victoria and Albert amb un programa d'ordenació dels arxius anglesos,
però al cap d'uns anys aquest programa va ser reconsiderat i les plaques de vidre originals de Roger Fenton van tornar al British Museum, que les va considerar innecessàries i amb un gest fatal va decidir destruir-les. Paradoxa és que unes dècades més tard el mateix British Museum adquiriria originals fotogràfics de Fenton tirats d'aquelles mateixes plaques que uns anys abans havien llançat. Aquest treball que fa Roger Fenton abans d'esdevenir el cèlebre pioner de la fotografia de guerra, com se sap, doncs, va ser a la campanya de Crimea documentant les escenes del front, i també li cap el dubtós honor de ser potser el primer fotògraf de propaganda en la mesura en què aquest encàrrec va ser fet pel govern britànic amb la amb el propòsit deliberat d'oferir imatges que no mostressin, que amaguessin més aviat l'horror i el to cruent de la contesa, i en canvi mostrar l'heroïcitat d'aquells soldats britànics enviats lluny de la pàtria per a major glòria de l'imperi. No? Les imatges de Roger Fenton, algunes d'elles, inclús aquestes fetes amb una característica documental, doncs van ser celebrades més tard i incloses en exposicions i monografies sobre la història de la fotografia. L'anècdota que m'agradaria explicar és la següent. Als anys 90, un historiador i teòric canadenc, Pete Ingelwicks, feia un estudi, una recerca, sobre el tractament de la fotografia en els museus, i concretament estava fent un estatge en el Victoria i Albert Museum, en el soterrani, on es conserva, on hi ha lloc, la Picture Library, és a dir, la fototeca o arxius d'imatges que documenten els diferents elements de la col·lecció. No? Aleshores, va descobrir uns àlbums no catalogats de Roger Fenton que incloïa la fotografia que estic mostrant ara, que pertany a aquesta sèrie de documentació d'anatomia comparada, no? L'esquelet d'un ser humà i d'un ximpancé, d'un goril·la, no? D'un simi. Aleshores, aquesta fotografia, que havia estat reproduïda i que pertany a una certa memòria dels coneixedors de la història del mitjà, va sorprendre el Ingelwicks, que va tenir una intuïció. No? Aquella fotografia estava allà, ignorada, amb un àlbum enganxada amb altres fotografies, testimoniant la presència d'aquest artefacte a l'antiga col·lecció del British Museum. Total que Ingelwicks va pujar a la cinquena planta del museu, on hi ha el departament de fotografia i gabinet de consulta d'obres fotogràfiques, i va mirar el catàleg. Curiosament va trobar que amb el número de catàleg 40.849 hi havia exactament un tiratge germà del que estava enganxat en l'àlbum, però en la col·lecció fotogràfica, i per tant considerant aquella imatge com a obra d'art. Ja no es tractava de la reproducció d'uns esquelets a efectes informatius, sinó es tractava d'una obra de l'artista Roger Fenton interpretant subjectivament un tros de realitat. No? Per a més inri, totes les peces de la col·lecció eren refotografiades a efectes d'estudi i de consulta. De manera que ens trobàvem que una mateixa imatge tenia, per una banda, en el soterrani, a la Picture Library, un valor de document, però cinc pisos més amunt tenia un valor d'obra. I a més d'aquesta obra hi havia una reproducció. És a dir, que els que encara tenen dificultats per visualitzar la diferència que pot haver-hi entre l'art i el document, o entre l'arxiu i el museu, aquest exemple ens ho posa clar. La diferència són cinc pisos, la distància són els cinc pisos que van d'aquest
soterrani a la cinquena planta. No? Aleshores ens trobem que la fotografia, en aquest cas concret, paradògicament ocupa diferents posicions, adquireix diferents estatus, de manera que la tenim com a document d'un artefacte, que són els esquelets, com a obra d'un artista, com a reproducció de l'obra d'un artista i, a més, en la botiga de merchandising del museu hi havia una reproducció amb targeta postal de la mateixa imatge, és a dir, que tindríem una quarta categoria que seria la reproducció de la reproducció. Aquesta paradoxa, és a dir, la fotografia vivint amb quatre naturaleses diferents, és un dels aspectes que a mi, com a creador, més m'ha estimulat per mostrar fins a quin punt la funcionalitat i la ontologia de la imatge fotogràfica no és tant una qüestió inherent a la pròpia imatge, sinó un propòsit que es projecta sobre el seu ús, sobre el context, sobre la plataforma institucional en la que farem viure aquella imatge i sobre les funcionalitats, els horitzons, les finalitats en què funcionarà a partir d'aquell moment. No? Aquí tenim la fotografia tal com és a dir, l'original, i aquí tindríem la fotografia d'estudi. Basant-me una mica en aquest plantejament, m'agradaria presentar un projecte recent que acabo d'exhibir en el Museu d'Arqueologia de la ciutat d'Arles amb motiu aquest estiu passat del Festival Internacional de Fotografia. No? A Tàrrega hi ha una antiga fàbrica de maquinària agrícola anomenada Trepat. Va ser fundada en 1914 per Josep Trepat i Galceran, un fill de pagesos de l'Aladrell, l'Agramunt, a Lleida, que en 1907, amb els seus germans Baldomer i Estanislau, va crear un petit taller mecànic que en 1914 ja es convertiria en l'embrió de la indústria Trepat, fabricant claus i altres peces mecàniques. No? A poc, Trepat es va convertir en un empori industrial exportant a tota Europa i durant els anys 40 i 50 va ser realment una indústria de pes dintre de l'economia de postguerra espanyola. No? La fàbrica Trepat va tancar per fallida a finals dels anys 80 i els propietaris van arribar a un acord amb la municipalitat de Tàrrega, de manera que van cedir els locals a l'Ajuntament per fer-ne un museu d'arqueologia industrial a canvi de requalificar uns terrenys i poder-hi construir vivendes. No? Tot el material de la fàbrica Trepat, és a dir, un segle pràcticament d'història, van a parar a l'arxiu comarcal de l'Urgell. Aquest arxiu conté tot el material generat per una empresa com aquesta durant quasi bé un segle. Factures, catàlegs, prospectes, fotografies, dissenys, plànols, qualsevol tipus de material connectat a el que podríem considerar la vida comercial d'una empresa d'aquestes característiques. Òbviament, a mi, en el moment en què vaig tenir accés a aquest arxiu, pensant en un projecte que pogués commemorar el centenari del naixement d'una entitat que havia donat vida econòmica a tota la comarca, se'm va ocórrer anar a submergir-me en aquest arxiu, veure quin tipus de material hi havia i concretament veure quines fotografies podien interessar-me. No? Hi havia fotografies de peces, fotografies
mecàniques, no? Fotografies que per la seva composició doncs, transcendien el que era l'estricte àmbit d'un ús comercial en el seu moment, així com fotografies de reportatge social de la vida d'aquesta fàbrica al llarg de totes aquestes dècades, amb fotografies doncs, tan pintoresques com la que projecto ara, no? És a dir, que sembla que sigui una imatge extreta d'una pel·lícula de Berlanga o d'algun altre cineasta d'aquesta època fent una crítica mordaç als poders fàctics de l'època, no? El clero, els empresaris, no? Els capitalistes i la Guàrdia Civil, la policia, l'ordre militar. No? Aquest és un retrat del fundador, Josep Trabat Galceran, durant una fira de mostres agrícola a Tàrrega. I m'agradarà mostrar algunes imatges perquè fent una mica de llançant una mirada com a coneixedor de la història i de l'estètica de la fotografia, molts dels materials trobats podien desubicar-se del valor instrumental, de les raons per les quals aquestes fotografies van ser encarregades a fotògrafs locals, fotògrafs que en aquests moments, malauradament, resten anònims, perquè hi esdevenien imatges que podrien insertar-se dintre del que és el panorama o el recorregut de tota la història de la fotografia. És a dir, si pensem que per raons de funcionament habitual una empresa necessita de la imatge fotogràfica per molts motius i que des de 1914 fins pràcticament fa poc hi han hagut imatges, encàrrecs, producció d'imatges fotogràfiques, és lògic pensar que aquestes imatges poden il·lustrar tot el que ha sigut el recorregut, l'evolució de les avantguardes fotogràfiques. És a dir, si tanquem els ulls i omitim el nom dels fotògrafs quan són coneguts que van realitzar aquelles fotografies, ens trobem en què algunes de les imatges, com les que acabo de projectar, podrien passar per obres vinculades al futurisme o al cubisme o al surrealisme o al realisme social o a la nova objectivitat o al constructivisme o vinculats a la Bauhaus, etc. No? Per tant, el projecte que a mi se'm va ocórrer en seguida va ser: imaginem que aquestes imatges les seleccionem amb una mentalitat, amb un criteri pervers que va a triar justament aquelles que més equívocament poden ser confoses amb obres vinculades a aquestes avantguardes. No? I a més, fem-hi una trampeta. Per exemple, hi ha imatges que poden semblar-nos d'un surrealista com Man Ray? Doncs anem a buscar un retrat perfectament identificable de Man Ray i modifiquem-lo lleugerament, és a dir, posem la fàbrica Trepat a darrere i aleshores expliquem que el senyor Trepat Galceran, a més de ser un emprenedor, era un home cosmopolita que per anar a tancar contractes comercials viatjava arreu del món i que metròpolis com a París, a Londres, a Nova York, etc., doncs freqüentava els ambients artístics de l'època. I aleshores, a l'hora d'encarregar treballs per la seva fàbrica, potser en algun cas doncs, va tenir la visió de convidar alguns d'aquests grans mestres de les avantguardes. En l'ús que jo faig d'aquestes fotografies, no menteixo mai amb la informació que dono. Jugo només amb els prejudicis de l'espectador, amb la seva necessitat d'identificar coses ja conegudes, és a dir, no tant conèixer sinó reconèixer, i amb l'equívoc del llenguatge i l'ambigüitat d'interpretació de l'imatge. Amb una fotografia com aquesta, per exemple, el peu, la llegenda, no seria Man Ray va visitar la fàbrica Trepat, cosa que seria fals
seria una mentida, sinó retrat de Manroi, punt, darrere la fàbrica Atrapat. Això és absolutament una descripció acurada i irrebatible. Però, en canvi, a efectes d'un espectador distret, la interpretació que es dona és, caram, fotografies de Manroi. I el Manroi a la fàbrica Atrapat, això vol dir que efectivament el Manroi en algun moment hi va anar. No? I aleshores, per acabar-ho també de confondre, jo agafo algunes imatges perfectament de Manroi, per exemple aquest famós retrat de l'artista Meret Oppenheim, i aleshores refaig d'una manera que qui tingui a la memòria aquesta imatge, d'una manera semblant a la fàbrica Atrapat. Evidentment són molt diferents, però jo puc dir esbós preparatori. Punt. No dic ni d'aquí, no cal dir-ho. Algú que hagi estudiat fotografia ja entendrà, sobreentendrà, projectarà una sèrie de coneixements que no hi són, però que precisament perquè se sobreentenen és molt fàcil que s'hi incorporin d'una manera espontània, erròniament espontània. No? Aleshores, el projecte consisteix en això. Tenim aquí un retrat de Laszlo Moholy-Nagy, el famós dissenyador, tipògraf, fotògraf, etc., que una altra vegada en resulta amb un fons de la fàbrica Atrapat i en aquest cas doncs, ens presenta una d'aquestes experiències fotogràfiques, els fotogrames, etc. O el fotògraf Walker Evans, amb algunes fotografies del realisme social, tal com ho va fer en els anys 40 i 50, durant el seu període a la Farm Security Administration, quan va estar doncs, documentant la gran depressió que hi va haver-hi als Estats Units en aquell moment, però el Walker Evans, per la revista Fortune, en tant que fotògraf comercial, també feia encàrrecs com aquesta sèrie de, entre cometes, retrats de peces i d'eines utilitzades a la indústria. Aleshores, jo també recupero aquest tipus de model, de patró, i refaig una clau anglesa amb el logo d'Atrapat realment dissenyada i produïda a la fàbrica Atrapat. O el fotògraf i pintor nord-americà, ara no recordo com es diu aquest, a veure, de l'escola preciosista, el Schiller, Charles Schiller, sí, gràcies, perdó, que ens feia doncs, unes pintures basades en fotografies com aquesta, és a dir, feia unes composicions buscant els elements geometristes, no? la reducció de l'escena de la realitat a formes poligonals que poguessin ser identificades dintre els paràmetres del cubisme clàssic. No? Aleshores, per exemple, jo també vaig a la fàbrica Atrapat i faig algunes fotografies de peces que després, suposadament, el Schiller transforma en pintures. No? Una altra peça, no? Un altre possible fotògraf atrapat, Alexander Rodchenko, algunes imatges seves, característiques d'aquesta nova visió que juga amb composicions diferents, amb punts de vista enlairats que trastoquen la perspectiva tradicional i amb aquestes maneres de trencar justament unes formes, unes perspectives i anar a parar a l'abstracció precisament per l'inusual del punt de vista. No? Bé, aquestes són fotografies conegudes del Rodchenko i ara mirem fotografies trobades a la fàbrica Atrapat i que podrien ser efectivament perfectament intercanviables per aquestes suposades obres mestres de el Rodchenko. No? Aleshores, el projecte va passar en revista a tota una sèrie de clàssics de la fotografia, Rutger Pach, en fi, Schiller, tots els fotògrafs dels anys 20 i 30 que podrien haver estat doncs, els innovadors de l'estètica fotogràfica aprofitant perfectament una ruptura amb el pictorialisme, amb el moviment fotogràfic hegemònic, el
tombant de segle, perquè trobaven que precisament la fredor i la funcionalitat de les situacions industrials donava unes temàtiques que eren molt més en sintonia amb la modernitat del moment, dels anys 20 i 30, el període entre guerres, sobretot a Alemanya, la República de Weimar, etc. No? Aleshores, tot aquest còctel de diferents imatges, les imatges ressuscitades de l'arxiu trepat i fer-les viure en un altre context, els retrats lleugerament manipulats i les pròpies fotografies fetes per mi composen un repertori que és presentat pel MACSA. El MACSA és el Museu d'Arqueologia de Catalunya de Sistemes Agrícoles. Evidentment, aquí qualsevol persona que hagi mínimament visitat museus hi reconeix una altra vegada una paròdia, no? Una apropiació del logo del MACSA. No? És a dir, que en el fons, sense haver de donar explicacions evidents, el públic va sobreentenent, va afegint-hi tota una sèrie de dades que al final provoquen aquest tipus d'incertesa i la necessitat, finalment, de replantejar-se críticament sobre l'autenticitat o no del material que s'està veient. Aquesta és una fotografia, unes fotografies de la instal·lació d'aquest projecte en aquest Museu d'Arqueologia a França, on, com es veu, hi ha tot una posta en escena, un element museològic doncs, molt acurat, on es replantegen sistemes decoratius, fons, maneres de presentar el material, extretes precisament d'aquests moviments d'avantguarda. No? Aleshores, inclús, hi ha tota una sèrie de dispositius que ajuden a provocar aquest tipus d'ambigüitat. Per exemple, les fotografies no estan identificades, sinó que tenen un número i es remet al visitant a uns fulls de sala on es dona tota la informació. Però a les carpetes on hi han d'haver els fulls de sala i on es diu, per favor, llegeixi la informació i després torni el full al seu lloc, doncs aquesta informació, aquestes fulles, falten. No? Quan els visitants doncs es lamenten i protesten en els guardians de sala, aquests tenen la instrucció de dir que encara no han arribat o que s'han perdut. No? Aleshores hi tornen al cap d'una setmana i encara no han arribat o segueixen perduts. No? És a dir que, en el fons, no es dona la informació perquè, com a autor, no vull incórrer amb la falsedat i prefereixo que sigui l'espectador el que hagi de reconstruir tot el sentit i el valor de les imatges a partir justament de la projecció que hi estava fent. No? D'aquest projecte se n'ha fet també una edició on doncs, a la coberta hi ha una peça de tallant d'una gavalladora i en aquest cas doncs, hi han unes pàgines arrencades, és a dir, llibre a llibre s'han arrencat unes pàgines que serien les que correspondrien precisament a la informació sobre les autories, les dates i tot l'element que habitualment es dona en la reproducció d'aquestes obres. No? És a dir, que per mi aquest cas d'estudi representa un exemple molt il·lustrador de la idea que a mi sempre m'ha semblat que els arxius són coves d'Alibaba. És a dir, són tresors amuntanegats que un artista perspicaç, una visió, un ull que sàpiga utilitzar-los i insuflar-hi vida d'una altra manera, pugui recuperar-les, pugui donar-los un altre sentit i utilitzar-les en contextes que ens facin precisament reflexionar sobre la manca d'objectivitat i sobre com aquests trànsits entre el document i l'obra, entre l'arxiu i el museu,
no són elements ontològics o inherents a la pròpia naturalesa de la funció, sinó que són resultats o són derivacions d'aquest gest de tria, aquesta capacitat de desplaçar imatges amb un gest de reminiscències duchampianes, de generar nous contextos, noves utilitzacions, donar alenades de vida nova i fer-ho, com en el cas de l'Aladí, siguent capaç de dir davant d'un arxiu, obre't sèsam. Moltes gràcies.